foto, jo saps que mai te foto jo, si vull dir, no? Vull dir, com sempre, no? Aquest cop l'aigua t'anava molt bé, perquè feia molt temps que no et plovia. Mm-hmm. I ha sigut bé... no ha fet de mal. 136. I de mal no ho fet perquè quan se surt de la font, pues, portava una amplada molt petita. I marxant va renar avall i no n'ha fet gens de mal. Perquè I no passava tampoc. No passava ni per damunt de la font. Baixava bé. Jo vaig estar el diumenge al dematí. I tot bé. I encara dius que encara raja una mica el barranc. Sí, baixa algo. Va, cara a la font, claro. La font se sobreixix una mica. Ja. Però ja no arriba i ja vaig al corral. Uh-huh. Ja vaig al corral i ja no corre. Corre per allí davant del Barsi. I ja està. Ja no... No va passar... Que va... filtra per baix. Sí, sí, sí. Ja comença a filtrar per baix i no va perdre. I tu penses...